왜?
Pasa. Arriba! Fuera, fuera! Tu vas prendre tout seul. Monsieur l'arbitre. Monsieur l'arbitre. Monsieur l'arbitre. Un chemin.
Gabe, Gabe.
Les mecs qui font une passe, ils arrivent à 2 à l'heure, on n'arrive même pas à les repousser. Le seul qui fait le plaquage offensif, c'est Mathieu. C'est la merde. Ah, Philippe, normalement le match, tu verras, c'est pas pour ça. Tu m'entends? Ah oui, je t'entends. Allez, Mathieu! C'est pour toi, Mathieu, hey! Allez, c'est mieux. Allez. On remet la main sur le ballon, allez. Vite. No, come hai preso l'ultima? Farmi il foto,
l'àrbitre. Diria fi. Fi. Fot una pudor gitano, me caga com Déu. I la mort... Què fas amb la... Tu vols que plori? Tu vols que plori? Jo crec que amb això flotaria. Bé? 3 a 3, 3 a 3. Perquè jo crec que deu tindre la teva edat. Sí? Vull dir? Mira el teu bé. Jo m'he mirat un parell de vegades i ja no miro les coses. Año arriba, año abajo. Ostres que plou a Escòcia. No. Ho fet un drop i Sevi! Ha marcat? Ha passat? Ja avisaran.
No sé, no et dic res. Sí? No, aniria a la 40. Bueno, no. No m'han dit res, així que...
Yellow! Ferme quantos corsos inglesos? Flexion. Pied. Placement. Sì, sì, sto so che qui può fare un giorno specifico. Così può fare Oui, Chiara. Eh ben, je suis là je sais pas, au marqueur, là. Oui, tu nous vois? Bien. Je ne vois pas, mais après, je vois pas. Hicham, gira. Gira, Hicham.
una casa, chicos, que si quieren darnos un igual de poder una amigueta de... No dominen tanto cosas. Sí, un tres quarts, un tres quarts de... Per la Marsol, va. Papa ja ve, sí. Collons. No se va de paso, però... Ah, merda, sì. Ah, sì, che ho pensato qui. Sì, Sopra!
저기 다 no, tu vedi una protagonista, fatto un show, non so ah sì, io, anche io. Devo vedere che tu, è sempre da Michigan, no? Lo monte giù. Sono sconfino, tutto si può. No arriba, estamos allí. Arriba contra el mes. Arriba por Caire! Teu! Claro, bueno, como aquí no van a ir, ah, no, vabbè. Il pájaro también, ¿no? Pájaro no sé si está... Porque el pájaro está bien Gales. Sì, sembrava. No, con de la cinta. Arriba. Fuera. Calma, tu fai l'idea! No, perché sto passando?
ser els anglesos. Jo, quan veig la polèmica que munten a la televisió espanyola, a la premsa, amb el VAR, i veig heu vist la C que els han anul·lat a Gales? I si l'acorda ningú diu res. I si l'anul·len tampoc ningú ha parlat, tio. Quan estan? 3-3 Ara encara? estan mirant a veure 3-3 i ara miren si donen un C vàlid, els anglesos. Pels anglesos? Si ho ponen, ningú sap. La repetició 3.000 deu ser que li cau. És a platí que regisque per sota de sobret. Jo diria, Si no, no registre. Mira, Què ha passat? Anglaterra ha agafat o què? Acaba de marcar. Ha marcat? Un EC. Transformat. 10-3. L'ha marcat i ara xuta per estar sota palsa. Attention,
Ahí con lo que tiene la cultura y con el... Quello fa in carica come sta andando qua non tengo Allora dico, perché dai, dai dentro, sì, onorato, che su quello non lo facciamo vedere, poi con te, in caso di confondere pare dai, va, volle I el dels primers? Els dels primers? Crec que sí, sí. No, perquè aquestes coses com no va passar aquella blanca que li va caure dels dits, la creació, si fa aquella marca, no pot portar si fa que té vuit amb el llavors aquí Minya!
L'esperienza di introvato, Ciao Pico John! PC, Partit Comunista. Sempre igual? 3-10. Barra 10-10. 3-10, guanya Anglaterra. Si és un cap de bé, no, és que aquesta L'obertura aquests? Pensava que estava fora de lloc. Ah, no, però perquè està representat. Està representat i la fa la 13-3. Quan? 13-3. Anglaterra. Aparte que venien aquí, eh? Acabat 13-3. No acabat encara. No, Ah, marcaron una escena. 13-13. Estaria bé, estaria bé. Pues sí. Macho. 13-13, va. Però gaire.